consumat el setge de Troia, amb l'anhel de la seva sang. Troba en cada dona una escapatòria que l'absorbeix en el fons del fang. La dona de la seva vida, envoltada per cobres disperses, que anhelen la carn de l'Ida com depredadors a les seves preses. Una ninfa sense propòsit, amb un odi desmesurat. Tots els homes, com un paràsit, en porcs, s'han transformat. Enfonsada en les seves pròpies llàgrimes, el retorn del fill a les pregàries, el regne d'Hades, les seves últimes paraules, amb Ulisses, Buda i vivences agres. Atrapada en una xarxa d'amor i sense haver-la desnuat, cada nit li volta pel cap el temor de que ell no l'hagi mai estimat. Un home vulgar s'ha trobat i amb una familiaritat màgica. Aquell baró el seu cor ha desbordat amb una gran venenada arcaica. Mai no l'ha deixat d'estimar. Des de bailet, ferma al seu costat, com una mare al veure'l marxar. De nou, la il·lusió ha retrobat. Amb un vés d'amor ha marxat, ferides en el cor els hi ha deixat. Una ajuda imprescindible hi han aportat pel seu retorn tan esperat.